federalisme no és un inventat, és una tradició molt mostrada al nostre país. Fa més de 150 anys que l'esquerra catalana ha estat tradicionalment federalista. Ja des d'abans de mitjans del segle XIX el federalisme ha estat una tradició arrelada en el republicanisme històric i que després també el socialisme va assumir com a pròpia. Jo, que sembla que s'ha dit, soc nascut a Tortosa, visc a Tortosa i he tingut l'honor, potser immerescut, d'haver estat alcalde d'aquella ciutat durant 8 anys. M'agrada recordar que el 1869 a Tortosa es van reunir federalistes de tota la corona d'Aragó, del Principat, del País Valencià i de les Illes, i es va aprovar el Manifest Federal de Tortosa, liderats per Valentí Almirall. Per tant, això no acaba ja de néixer ahir. L'esquerra a Catalunya hem estat tradicionalment federalistes, entenent el federalisme molt vinculat al republicanisme. El republicanisme en sentit etimològic, el republicanisme en el sentit d'una forma d'organitzar la cosa pública, la res pública, a partir del pacte des de sota, una mica basat en les idees de Proudhon, també de les comunitats que voluntàriament es federen, pacten, comparteixen per millorar les seves condicions i per, en definitiva, organitzar-se d'una millor manera enfront del que eren les monarquies i que eren, en definitiva, poders que venien aquest micròfon no deu ser federalista. Per tant, el federalisme té una tradició arrelada al nostre país. El que passa és que algú diu, home, doncs i per què no heu fet ja una Constitució federal? Una cosa és que l'esquerra haguem reivindicat precisament la necessitat d'una construcció d'un estat federal i l'altra és que això hagi estat possible. Els avatars i la seqüència històrica del nostre país no sempre ha donat una hegemonia a l'esquerra ni la suficient hegemonia com per poder aplicar el model que volíem aplicar. Certament, ho deia la Mireia abans, em sembla, quan es va fer la Constitució del 1978, la Constitució actualment vigent, hi havia una voluntat federalitzant en una bona part de l'esquerra al nostre país, però cal recordar que no teníem la majoria, i per tant la Constitució va sortir fruit d'un pacte, però no va ser una construcció federal. Hi ha qui diu que va ser una Constitució federalitzant, ja en parlarem una mica, però no va ser una Constitució federal, però no per no voler, sinó perquè no vam poder. Aquesta és una altra qüestió. A més, val la pena de recordar, que abans dic què és el que caldria fer al nostre país en aquest moment per arribar a ser un veritable estat federal, cal recordar, com recorda el professor Joan Botella també, en el seu article, en aquest llibre que tenim aquí damunt i que he citat, i em sembla que la Mireia també ha fet referència abans, la major part dels països del món, sobretot dels més poblats, si excloem la Xina, que sense dubte és el més poblat, és el més gran, és el més tot, però en qualsevol cas, fora de la Xina, la major part de països grans del món avui tenen estructures federals. Una altra cosa és que cal entendre, i això és important de remarcar-ho, el federalisme no és un model que es pugui copiar. El federalisme és una idea d'organització de l'Estat, però que després té una plasmació, una concreció en cada un dels estats diferent. No és el mateix la República Federal d'Alemanya que els Estats Units d'Amèrica, ni els Estats Units de Mèxic, ni altres estats federals que hi ha arreu del món. Però en qualsevol cas, el federalisme no és un invent, no és una cosa estranya, no és una cosa rara que alguns ens haguem inventat aquí per intentar aturar l'onada independentista i sobiranista a Catalunya. El federalisme és una realitat existent i, com molt bé explicat el Marcelo, a més, estan les arrels de la construcció europea, de l'Europa en la que estem avui immersos, en l'Europa que volem construir, a més, i precisament està en les arrels més profundament democràtiques. És molt interessant el tema del manifest de Ventotene i la seva exposició. Jo crec que val la pena de tindre-la molt presents perquè federalisme i democràcia van absolutament lligats. Federalisme, democràcia i condicions socials, l'estat social. Per tant, el federalisme d'alguna manera recull tot això. Enfront dels nacionalismes poden ser més o menys legítims, no cauré en el parany de dir que els nacionalismes són tots violents, però sí que alguns nacionalismes ens han portat precisament a enfrontaments terribles a Europa al llarg del segle XX, enfrontaments que tant de bo no s'haguessin produït mai. Per tant, el federalisme està molt present al nostre món i sobretot està present en aquesta Europa que estem intentant construir en aquest moment. Per
citant també una altra frase del profesor Botella, diu: el federalismo como único elemento que permite conciliar autogobierno, per tant, capacitat d'autogobierno, y estructuras amplias que son las exigidas para hacer frente a los problemas esenciales a los que se enfrenta la humanidad. Aquesta idea de combinar autogovern i capacitat d'organització amb estructures àmplies, també la Unió Europea és el model d'això. És el principi de subsidiarietat que tant s'explica com a base de la Unió Europea. Capacitat de prendre decisions en l'àmbit més proper possible, però alhora compartir estructures àmplies per realment ser capaços de mantenir-se en una garantia de l'estat de dret, de l'estat del benestar en aquest món globalitzat tan complex en el que ens ha tocat de viure. Per tant, els sistemes federals podríem dir que es resumeixen en dos principis generals: autogovern a escala propera i un govern compartit a escala general. Aquesta és la idea. Capacitat d'autogovern i alhora compartir en l'àmbit més general. I aquí és on arribem a un punt on m'hi estendré, i voldria que fos el centre del que us estic dient avui, que és que els senats són les institucions essencials en el poder legislatiu federal. Espanya avui, d'acord amb la Constitució del 1978, és un estat força descentralitzat. Sembla que també hi ha alguna referència abans. Déu-n'hi-do, tenim un nivell de descentralització i de capacitat d'autogovern dels ens autonòmics, de les comunitats autònomes, més gran que el de molts estats federats en diferents estats federals d'arreu del món. Avui s'ha posat de moda, per part d'alguns, dir que tot això que en diuen ara el règim de la transició, i suposo que empren el terme règim en sentit negatiu, per recordar allò del règim franquista, sembla que el règim és d'alguna manera associat al franquisme. Doncs que no ha canviat res, que no ha valgut la pena, que tots els anys que portem des de la transició fins aquí no han servit, que ha estat un engany pràcticament, quan en realitat, i alguns d'aquí ja tenim memòria suficient com per recordar d'on venim, si recordem d'on venim i mirem on som, simplement des de la perspectiva catalana, mirar la capacitat d'autogovern que tenim, com estem amb el tema de l'ús de la llengua, de l'ús del català en la nostra vida quotidiana, en els mitjans de comunicació, en l'escola, els que som professors, que actuem plenament normalitzats amb el català a l'escola. Hem assolit un nivell de descentralització en el que la major part de les polítiques que ens afecten en la nostra vida quotidiana estan en mans del govern autonòmic. L'educació, la sanitat, el benestar social, el trànsit, la seguretat ciutadana, etc. Són competències del govern de la Generalitat, dels governs autonòmics. La seguretat no de tots, només en el cas del País Basc i de Catalunya, però, perquè tenim un estat en aquest sentit asimètric en quant a les competències, però tenim un nivell de competències amplíssim. Ara bé, certament, Espanya avui no és un estat federal. I per què no és un estat federal? No és un estat federal perquè l'essència dels estats federals es fonamenta en el reconeixement d'una sèrie de sobiranies d'origen que voluntàriament pacten la cessió de competències, una sèrie de competències en l'estat federal. I aquestes competències que cedeixen a l'estat federal, que normalment solen ser, entre altres, la política exterior, la defensa i d'altres que tenen sentit aplicades des de l'àmbit col·lectiu i té l'efecte, d'alguna manera, en una llicència, podríem dir, d'economia d'escala, que conjuntament es gestionen millor. Aquestes competències es cedeixen a l'estat federal, però sempre reconeixem la capacitat dels ens federats, diguem-li comunitats autònomes, diguem-li estats federats, de poder compartir la capacitat de decisió amb l'estat federal. Intentaré explicar-me, o sigui, la clau de l'estat federal no és només la descentralització, que també d'arropar les competències dels ciutadans, sinó que els estats federats puguen decidir les polítiques estatals. I aquí és on entra de ple el paper dels senats o cambres altes, o com se'ls vulgui anomenar. No sempre es diu així, normalment s'anomenen senats. És el cas, per exemple, del Senat dels Estats Units, que
a més és l'estat federal modern més antic. Podríem intentar cercar alguns precedents històrics, si no és el cas, però pràcticament és l'estat federal més antic. Als Estats Units, i estem acostumats, encara que no coneguem l'entramat institucional dels Estats Units, a sentir parlar, encara que sigui les pel·lícules nord-americanes, del Senat, i veiem el paper dels senadors nord-americans com un paper molt potent. I és que ho és en realitat. Els Estats Units d'Amèrica són un sistema bicameral, com és l'espanyol, com són molts altres europeus. Tenen una cambra de representants escollida proporcionalment al volum demogràfic de cada un dels estats, però després tenen un senat que no és proporcional a la població, sinó en el qual cada un dels estats, dels 50 estats nord-americans, té 2 senadors, sigui molt gran o molt petit. I el Senat té plenes competències en matèria de política exterior i en matèria de defensa. Té l'última paraula. Hi ha un cas paradigmàtic ara, s'hi està trobant Donald Trump, entre altres coses, vull dir, amb aquesta fred, perquè en algunes de les polítiques que vol aplicar ni tan sols els senadors del Partit Republicà probablement el seguiran. Hi ha un cas històric que exemplifica molt bé això, i que també el cita, em sembla, el Joan Botella aquí al llibre, que és, acabada la Primera Guerra Mundial, el president nord-americà Wilson va ser l'impulsor d'un pla de pau per a Europa que no es va seguir exactament, però sobretot va ser l'impulsor d'un nou organisme que va ser la Societat de Nacions, que va acabar tenint la seva seu a Ginebra, un precedent, perquè després de la Segona Guerra Mundial ha estat l'ONU, l'Organització de les Nacions Unides. La Societat de Nacions la va impulsar el president nord-americà, però els Estats Units no hi va entrar i no s'hi va incorporar. I com és possible que si havia estat el seu president l'impulsor de la Societat de Nacions no s'hi incorporarà? Doncs perquè el Senat nord-americà va votar en contra d'incorporar-se a la Societat de Nacions. Per tant, el Senat és el que té l'última paraula. I qui és el Senat? Són els estats federats que són els que acaben sent determinants en això i en una altra sèrie de competències que tenen assignades però molt importants. Per tant, en l'estat federal té plenament sentit el bicameralisme perquè hi ha la representació política organitzada en funció de les formacions polítiques que s'han presentat a eleccions en la Cambra Baixa i que d'alguna manera debat sobre les competències federals també, però sobretot hi ha una Cambra Alta on qui està representat no són els ciutadans i per això no és proporcional, sinó que són representats els estats i els estats són els que acaben tenint aquesta capacitat de decisió. I això passa als Estats Units o passa, per exemple, a la República Federal Alemanya. Tenen algun estat, que és la Cambra Baixa, però hi ha algun desrat. Perdó per la meva pronunciació, jo no parlo alemany, no sé si es pronuncia exactament així, potser el Marcel no parla alemany. No, alemany falta. Però el Bundesrat, que és la cambra alta, el Senat alemany, per entendre'ns, és la cambra dels lands, dels estats federats. I és el Bundesrat també on, entre altres coses, s'ha d'aprovar, per exemple, els pressupostos generals de la República. I, per tant, allà els estats tenen l'última paraula, debateixen entre ells i les seves decisions tenen el mateix pes que puguen tindre les del Bundestag en el seu àmbit o les que puguen tindre el govern. Per tant, hi ha una divisió clara de funcions. Aquesta és la diferència amb un sistema bicameral com l'espanyol. A Espanya tenim un sistema bicameral amb Congrés i Senat, però, igual que passa a França o igual que passa a Itàlia, no és un sistema federal, en el qual el Senat, la Cambra Alta, està configurada seguint d'alguna manera el model britànic. El model britànic de la Cambra dels Lords, la Cambra dels Comuns, que ja des del segle XVII es va configurar com una cambra més conservadora, una cambra que pogués contenir els excessos que fes la Cambra dels Comuns. Si els representants del poble s'excedien, doncs hi havia d'haver la Cambra dels Lords que posés seny, i retornés les coses a l'ordre natural, entre cometes, de les coses. Doncs els altres sistemes bicamerals, i en el cas d'Espanya, d'alguna manera, salvant les distàncies, evidentment, el Senat, el sistema bicameral espanyol respon a aquest model, que és el que va, d'alguna manera, imposar la dreta quan es va fer-se la Constitució del 1978. Es va aconseguir un reconeixement de les nacionalitats històriques, es va aconseguir crear l'estat de les autonomies, es va aconseguir un nivell de descentralització ampli, déu-n'hi-do respecte a la situació anterior, insisteixo, però no es va aconseguir arribar a un model federal, perquè el Senat espanyol, si bé la Constitució el defineix com una cambra territorial, que és el que seria una cambra alta federal, però a l'hora de la veritat el van configurar, entre altres coses, perquè les comunitats autònomes, quan es va aprovar la Constitució, si feia referència però no s'havien constituït, no estava clar quantes en serien, es va constituir en base provincial. El Senat, suposo que ho coneixeu, s'escull o es configura a partir de 4 senadors senadores per cada una de les províncies espanyoles.
a part de les illes i de les dues ciutats autònomes que tenen per tant. Per tant, el Senat espanyol té una configuració que prima, per entendre'ns, les zones rurals d'Espanya enfront de les zones urbanes. No és proporcional a la població i, per tant, pesa el mateix la província de Barcelona que la província de Sòria, la província de Teruel o la de Tarragona o Visió, és igual, però d'alguna manera no és proporcional, sinó que respon a un esquema provincial, el qual fa que el Senat acabi tenint sempre una composició més conservadora que el Congrés dels Diputats. Ara en tenim un exemple clar, però això ha estat així al llarg de tot el període democràtic. Ara mateix, al Congrés dels Diputats, tenim un Congrés força plural, on, tot i tenir majoria simple del Partit Popular, es verà obligat a pactar pressupostos i a pactar qualsevol tipus de llei, perquè realment hi ha una pluralitat gran i una fragmentació gran de la composició del Congrés, i en canvi el Senat tenen majoria absoluta. O sigui, gràcies al sistema electoral, en els mateixos vots del Congrés tenen majoria absoluta. I anys enrere, en governs socialistes, quan el govern de José Luis Rodríguez Zapatero, per exemple, el Partit Socialista tenia majoria simple però llarga al Congrés dels Diputats, apropant-se als 170 diputats, la majoria absoluta està en 176, i en canvi el grup parlamentari popular no tenia majoria absoluta al Senat, però li faltaven mitja dotzena de senadors, era el grup majoritari, i amb l'aliança amb algun grup petit, de vegades Esquerra Republicana de Catalunya, va aconseguir aturar al Senat els pressupostos generals de l'Estat. Per tant, el Senat espanyol està configurat com una cambra conservadora per servir de fre. De fet, en la passada legislatura, en aquesta legislatura breu, gairebé no nata, que no va arribar a configurar el govern, hi havia una amenaça del Partit Popular que si s'acaba configurant un govern d'esquerres amb un suport plural del Partit Socialista, Podemos, els grups nacionalistes, Ciudadanos, etc., si s'acaba configurant aquest govern podran impulsar lleis, però nosaltres les frenarem al Senat, perquè el Senat no té l'última paraula en el sistema bicameral espanyol, però sí que pot modificar les lleis. Quan les modifica han de tornar al Congrés, però el Congrés només pot votar la totalitat, el sí o el no. Per tant, si ens imaginem la llei de la reforma laboral, un Congrés majoritàriament progressista la modifica, va al Senat i un Senat amb una composició majoritàriament conservadora la torna a modificar. Doncs tornem al Congrés, però és que si tornem al Congrés el Congrés només pot dir sí o no, i només té dues opcions, o dir sí a la llei tal com ha quedat en un component conservador, o tombar-la i per tant ens tornem a quedar amb la que teníem. Per tant, el Senat està pensat i fet perquè serveixi de fre conservador al que podria ser el Congrés dels Diputats progressista. Però no té res a veure amb el que seria una veritable cambra territorial, tot i tindre una Comissió General de Comunitats Autònomes, però que pràcticament no ha funcionat i no té operativitat. Per tant, el que caldria, la clau de la federalització de l'estat espanyol, la clau de la federalització, d'avançar Espanya cap a un estat federal, no és millorar el nivell de centralització, que també incloure a la reforma constitucional, com dia la Mireia, moltes de les competències per a blindar-les i que no siguin objecte de discussió. Realment això s'ha de fer. Cal canviar el sistema de finançament i blindar-lo constitucionalment també, és una altra qüestió, però sobretot el que falta, la peça institucional, la pedra clau de l'estructura institucional de l'estat espanyol per ser un estat federal és tindre un Senat que realment sigui representatiu de les comunitats autònomes i que tingui plenes competències en aquelles qüestions que li són atribuïdes, que pot ser política exterior, defensa, pressupostos generals de l'Estat, entre altres. Si això és així, Espanya es convertiria en un veritable estat federal. Hi ha hagut diferents intents de reforma del Senat, perquè es discuteix molt sobre el Senat, i això no serveix per a res. Jo que he estat 13 anys senador no aniré a defensar aquí el Senat quan en realitat penso que s'ha de canviar, però el Senat es treballa molt, però és un treball que no té sentit segurament si el Senat es treballa però es duplica la funció del Congrés, es tornen a revisar les lleis, es fa control al govern, però clar, no té sentit si no és aquest sentit que deia de frenar allò que vingui del Congrés en un sentit més progressista. Per tant, Espanya només té sentit un sistema bicameral si, d'acord amb un estat plural, un estat compost, un estat format
per diferents nacionalitats que es reivindiquen com a tals i que tenim consciència de ser-ne, s'acaba convertint en una cambra representativa, com dic, dels diferents territoris. I això s'ha intentat, que dic, hi ha hagut diferents ponències de reforma del Senat, però cap no ha reeixit. No ha reeixit perquè per a modificar la Constitució fan falta 2/3 de les Corts Generals i mai no s'ha arribat a tindre aquesta majoria suficient. Per tant, caldria una actitud de la dreta espanyola responsable, conscient que el model constitucional del 78 en aquest moment està en crisi i precisament acceptar abordar aquesta reforma de la Constitució per a que realment el Senat pugui ser representatiu de les comunitats autònomes. Hi hauria dues fórmules. Una, que fos com en el cas del Bundesrat alemany, que siguin els governs de les comunitats autònomes els que estiguin representats al Senat, i que el Senat sigui una cambra dels governs autonòmics, o podria ser també la fórmula que els parlaments autonòmics envien una delegació que configure aquesta cambra alta. Això seria la solució. En la legislatura llarga darrera, abans d'aquesta nominata que deia, la del 2011-2015, va haver una ponència que va avançar força, perquè el Partit Popular hi ha alguns sectors, encara que són extrems, que estarien disposats a votar una reforma, però realment la cosa no va funcionar perquè el Partit Popular estava disposat i es va avançar bastant en un projecte de reforma del Senat en quant a les competències. El Partit Popular estava disposat a acceptar que el Senat tingués l'última paraula en una sèrie d'aspectes, en una sèrie de projectes de llei on el Senat fos determinant, però que no acceptava canviar de cap de les maneres era la composició, la forma de composar el Senat. I lògicament això encara era pitjor, perquè si donem al Senat la darrera paraula en una sèrie d'aspectes, un Senat que per definició és més conservador sempre acaba reforçant el model conservador de l'estat espanyol, cosa que entenc que no és l'objectiu. I per tant, per això al final no es va acabar arribant-se a un acord en aquesta qüestió, sinó que es va quedar-se el tema paralitzat. Però jo estic en la convicció que finalment la dreta espanyola, el Partit Popular, perquè encara que sembli estrany, perdó per la broma, hi ha gent sensata dintre del Partit Popular, jo crec que al final se'ls haurà de convèncer i haurem d'aconseguir que participem d'una reforma real de la Constitució per avançar en aquest model federalitzat. Això seria la solució, i acabo tornant al que hem començat, seria la solució per la via del pacte, per la via del FEDUS, per la via de l'acord, per la via d'una reforma que ens porti a un estat igual que el model federal que estem construint a Europa d'estat espanyol, on mantinguem les competències, les blindem constitucionalment, millorem el finançament i realment tinguem capacitat sobirana de codecidir en l'àmbit federal espanyol amb la resta de comunitats autònomes. I per tant, aquí hi hauria aquest ple reconeixement, gaudiríem dels avantatges de formar part d'una estructura àmplia, com diu Joan Botella, que és la que ens permet enfrontar-nos millor en aquest món globalitzat i alhora preservar allò que és fonamental, que és aquesta capacitat d'autogovern propera, que és el que tenim, hem defensat i que sense cap mena de dubte volem millorar. I per això el federalisme, amigues i amics, sense cap mena de dubte és la millor solució avui davant de les polítiques que ens porten a l'enfrontament, a la confrontació i al perill fins i tot de sortida de la Unió Europea. El model federal a Espanya i a Europa és la millor garantia d'apuntalar aquest estat democràtic, aquest estat social, en definitiva, aquest estat que realment és el que milloraria les condicions de vida de tots plegats i evitaria enfrontaments que tots volem evitar. Moltes gràcies.